Entrevistem a l'il·lustrador Armand, un artista que juntament amb Joan Calçotets ha publicat el llibre Un mitjó diferent a cada peu, guanyador del Premi Serrador Infantil 2015. Parlem amb el creador de les imatges sobre la seva obra. Com va sorgir la idea de tenir un llibre com amb l'altre? Amb un va treballar amb Joan Calçotets, l'altre el va fer sol, o no, amb Susana Gómez. Com va sorgir la idea dels dos llibres? Quin va ser el primer? Bueno, jo vaig començar aleshores a fer quadres, uns quadres que es deien Maicasitas, i vaig començar a fer fira, no? Fira d'artesans, i venia aquests quadres, estan fets en fusta. Aleshores va venir l'editor, en aquest cas el dels mitjons, que jo en aquell moment no el coneixia, i em va comprar un quadre. I arrel d'aquell quadre em va encarregar aquest llibre, que és el de mitjons diferents a cada peu, no? Com influeixen les il·lustracions del llibre amb l'aprenentatge dels nens? Home, la meva intenció sempre, com a il·lustrador, és no ser totalment descriptiu a lo que està explicant el text, sinó sempre posar una mica del que jo penso, no? Què té d'original el llibre? Per exemple, hem vist que el llibre té dues cares. Bueno, la narració comença des de la coberta, no? Com explicàvem abans, la narració comença a la coberta i és tota l'estona una història que s'ha d'anar a seguir. O sigui, pots llegir el conte sense llegir el text. O sigui, la idea és que tu puguis mirar i entenguis el que passa, però has d'observar, que és una cosa que avui en dia és complicat amb els nens i les nenes, no? Perquè tenen molts estímuls i molta informació i aleshores és una mica convidar-los a que segueixin a observar.